Intentant entendre com funciona tot aquest món dels tractaments alternatius, aquest matí em sotmetré a una marató de teràpies complementàries a la medicina tradicional. Les lumbars estan molt relacionades amb la por. Tens por d'alguna cosa? El teu pare està bé? Hòstia, acabo de flipar ara, Ens agafarà un viatge divertit, Santi? Home, és el que es tracta, no, també. La reflexo treballa els punts del sistema nerviós que acaben als peus. I a través d'aquests punts el que fem és treballar tots els òrgans del cos. I tu tocant els peus a algú per primera vegada, pots arribar a detectar malalties o dolències importants? Sí que notes perfectament quan un òrgan està afectat o està col·lapsat o està... Es nota, és que els peus parlen. Ara aquí treballarem la columna. Això és la columna vertebral? Sí, comença aquí. Treballem cervicals. Va, ara aquí, per primera vegada, m'estàs fent una mica de mal. Què és això? La vesícula biliar. Amb el que hem viscut i el que estem visquent amb el tema de la pandèmia, doncs està afectant molt amb la ràbia, la ira. Com està la meva ràbia ara mateix? Estàs bastant equilibrada, tens una mica, la veritat és que sí, que tens. Tens por d'alguna cosa? Home, podria ser, ara no sabria determinar, però segur que sí. Les lumbars estan molt relacionades amb la por. A veure, també pot ser que tingui les lumbars carregades d'agafar la meva filla de 2 anys. El dit gros treballaria amb el cap. No estàs malament, estàs bé. Estic bé del cap? Sí, estàs bé del cap. Bé, home, Sí. ja és important. Sí. Tu pots entrar aquí en un estat anímic i emocional i sortir en un altre bastant diferent o és Tu difícil? entres en un estat i surts en un altre. Sincerament, el meu estat emocional diria que no l'he acabat de canviar. Això sí, m'he relaxat moltíssim. Anem a veure si la següent teràpia sí que ho aconsegueix. Farem l'energètica hologràmica, que és una tècnica basada en la física quàntica. Einstein deia que l'univers és una massa d'energia i vibració. Llavors, cada un de nosaltres naixem amb una energia natural. I quan ens passa qualsevol cosa a la vida, ja sigui la cosa més nímia a la cosa més gran, doncs la nostra energia es desequilibra. Jo el que faig és col·locar aquesta energia a la seva energia natural, que allà és on tot està bé. Vale? Faig servir uns filtres de colors. Cada color té una vibració i una longitud energètica. Val? Llavors jo, a través del teu pols, el que faré serà mirar la teva vibració. Això que em fas em sembla una mica surre, ja t'ho diré. Què em fas ara? Ara estic fent la búsqueda, que dic jo, de la teva energia. Llavors estic passant per sobre de tots els filtres, veient quins són els filtres que estan ressonant amb el teu desequilibri. Hòstia, hi ha filtres que ara mateix estan emetent sons? Pel teu pols. Estic flipant pepinazos, Per mi tot això és molt nou i una mica raro. Et fan mal les lumbars o tens la regla? Estic acabant la regla, però em fan mal les lumbars. Sí. Sí. Què notes? Aquí, per exemple, és on jo de vegades veig coses que és quan envio, depèn de quins filtres saltin, envio la gent al metge. De vegades m'ha passat algun cop això, de fet, veure embarassos abans de que la persona ho sàpiga. Ostres. Sí, de dir, estàs embarassada? No. Jo, bueno, digo, lo siento. Hi ha gent que s'ha enfadat, també, t'haig de dir. Caram, espero no sortir d'aquí enfadada. Ai, amiga, la vida, no? Sí, i dic, esto ja... El teu pare està bé? De salut, no gaire. Hòstia, acabo de flipar ara, Vale, em surt el teu pare, Internament estàs preocupada per ell i que no saps què fer ni cap on tirar. Ni com poder-lo ajudar, com si diguéssim, no? I això, vulguis o no, altera tota la teva energia. Que curiós, he entrat una mica escèptica, però això del meu pare m'ha fet donar-li voltes al tema. En fi, em queda l'última, una teràpia que treballa amb foc. El que fem és fer circular el qui seria l'energia, i donem l'escalfor. Doncs aquesta escalfor el que fem és, per una banda, una vibració i per altra banda, l'oli. Em cremaré? Tu notaràs com una punxada, I ara ja tindries els conos posats. Ah, sí? Estic plena de conitos. I ara sí que aniràs notant, però jo et diré, quan tu em diguis ja,
jo te'l trec. Confiança cega, perquè no veig res i no noto res de moment. Tu no pateixis. Tu em dius ja, jo t'ho trec. Ja. Val. Ara Que no has entenc. notat gran cosa? No, realment una punxadeta molt lleugera. Ara. I això el que fa l'escalfor és penetrar i va justament on hi ha l'estancament. Ens agafarà un viatge divertit, Santi? Home, és el que es tracta, no, també. Per això surt la gent relaxada i flueix. Home, tot influeix. No serà... Ara ja apaguem l'incens aquest. Ara no faig el punt aquell concret que tu has sentit, allò una punxada, sinó estic fent tota la zona per integrar tota aquesta zona. Ara t'estic intentant equilibrar, no? Escolta'm, i pots entendre que hi hagi gent que pensi que tot això és una mica patutxada? Que ho provin. Ja, home, a mi feia temps que no em tocaven l'esquena d'aquesta manera, t'ho confesso. No sé si és trist, però és la veritat. Veus? Doncs imagina't. Quina pena, no? Sí, la veritat. Perquè al final... Ens toquem poc, trobo, en general. I penso que el fet d'escoltar ja és important i el fet de tocar, doncs molt més, no?